El 30 de gener és el Dia Escolar de la Pau. Moltes escoles religioses concertades dediquen aquesta jornada a fer reflexionar els seus alumnes sobre les situacions de violència que es viuen arreu del món. A Rubí, el Col·legi Regina Carmeli, els Maristes o l'Escola Montserrat són alguns dels centres que celebren el Dia de la Pau. Enguany, RubíTV.cat ha visitat l'Escola Montserrat. L'objectiu d'aquesta activitat principalment és arribar a establir consciència de pau. O sigui, cal construir la pau, tal com diu el nostre lema, cal construir la pau al món, i la pau neix de que hi hagi aquest sentiment del desig de pau, i per això moltes escoles de fa molts anys que celebrem aquesta diada de la pau escolar, que és el 30 de gener, i que pretén arribar amb aquests nens més menuts a la societat dels més joves per tal de fomentar aquest esperit de pau. Els gairebé 700 alumnes del centre han preparat l'acte central d'aquesta jornada a les seves aules. El colom, símbol que representa la pau, un món ple de mans i el lema de l'escola d'enguany, entre tots construïm la pau, han estat els elements principals d'un mural que pretenia ser la construcció col·laborativa de pau. Hem estat preparant una mica tot el que són les pancartes i les lletres per fer el lema, i entre totes les classes cadascuna hem escollit un color i hem pintat les lletres i hem fet un puzzle, i doncs després entre tots l'hem enganxat aquí al suro. Durant aquests darrers dies s'ha treballat el valor de la pau a les aules, tant a les classes de religió com de ciutadania. Nosaltres intentem transmetre'ls les situacions de no pau, de les moltes, no només de guerres, perquè a vegades la pau no és només el fet de l'absència de guerres, no. La pau és també el respecte, és també el tenir cura de les altres, o sigui, el tenir cura dels béns d'un altre. Això és pau. I això és el que encara, inclús a les societats més avançades, que no tenim guerres o que no hi ha terrorisme, també fa falta acabar de construir. Acabaríem amb la violència de gènere, acabaríem amb la violència entre iguals, i tot això és el que cal d'anar construint mica en mica. Es tracta d'una jornada festiva i alhora reivindicativa que agrada molt als alumnes. Jo crec que m'agrada perquè fem coses diferents de tot el dia i a més crec que aprenem a conviure entre tota la classe. L'acte central del Dia de la Pau a l'Escola Montserrat ha comptat amb la lectura de diverses pregàries per part de representants de totes les classes i amb el cant conjunt d'un Pare Nostre.